Sergio Busquets, eh, primer de tot, recuperarà la pilota, feina que fa eh, molt bé aquí al mig del camp, i després avança uns metres. Ell ja està al mig del camp, pot passar una banda, pot passar l'altra, o pot fer una passada senzilla a darrere. Tu què creus que farà aquí, o per què, què valoraries tu en una situació com aquesta? No, jo crec que aquí farà una passada senzilla, l'acaba de robar, i per tant no voldrà arriscar-se perquè hi ha molt espai a, a darrere però, ostres, està molt a prop de l'àrea. No, no, perfecte, eh? Vull dir, jo crec que has llegit bé la jugada, eh? Però un altre pensaria, jo com a mínim diria, escolta, però si estic aquí mateix, és una passada, no? Doncs mirem Sergi Busquets, aixeca el cap, busca passada, però finalment fa una passada senzilla. Eh, no és una jugada on ell recupera la pilota, en una situació molt més delicada. Aquí, si veiem si veiessin la pantalla completa, pot fer una passada senzilla, a darrere, pot fer una passada enrere, però té un marcador molt a prop seu, potser li, faria, li donaria un problema, pot obrir-la, com veiem al cantó, o fins i tot fer un dribbling, eh? fer un retall cap enrere, però està en una situació delicada. Tu què creus o què valoraries en aquesta jugada? No? Bueno, sobretot coneixent les característiques de sí, jo crec que aquí la trepitjarà, farà una finta i anirà cap endavant. Però clar, però és un dribbling, no? Sí, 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 és molt complicat, però jo crec que això ell ho té molt controlat patapam! Anem a veure la jugada dribbling cap endavant i dribbling cap enrere, realment el coneixes a les mil meravelles, eh? No?